per a tancar el curs este d'estiu de la ciència pren la paraula els problemes socials de la pseudociència, dir bueno, algunes molt poques paraules per a resumir un poquet el que s'ha discutit així, el que s'ha dit. En primer lloc, jo vull felicitar a tots els conferenciants que han vingut així, a tots els ponents, per alta qualitat de les seues conferències i, a més, per els temes que han posat damunt de la taula, per els temes que s'han tractat, perquè moltes vegades són temes que a lo millor a nosaltres no s'havia ocorregut pensar en ells, i d'esta manera pues, ja tenim com diu el meu home, finestretes en el cervell obertes per a després pensar, reflexionar, i quan els mitjans de comunicació que ens siga estiguen tenim este producte, tenim l'altre, van a ser esta iniciativa, pues, tenir un poquet més element de reflexió i de poder discernir el que en realitat és científic, de lo que és un timo, de lo que és una pseudociència o lo que és una altra cosa que no convé. Jo, com cloenda, m'he quedat amb una reflexió final, i és que per a desenmascarar les pseudociències o el que estan fent les grans companyies o les petites o la gent que no vol vendre un producte específic, és que tenim que tindre un esperit crític. Jo penso que això és fonamental. Ja sabem que els científics, pues, per a nosaltres l'esperit crític és fonamental. És fonamental per a fer la nostra ciència, per a fer investigació. Però ara ja estem parlant no només dels científics, sinó de tota la població, de tots els ciutadans. Jo penso que tenim que escoltar la publicitat, les idees, el que ens diuen, amb un esperit crític. I així, pues, cadascú, con ese esperit, pues, obtindre les seues conseqüències. I les conseqüències i tomar decisions al final. Per altra banda, volia tancar donant el meu agradeciment i de José a tots els conferenciants que han vingut d'ací, han vingut des de molt llunyà, des de Barcelona, des de Madrid, des de Pamplona, des de Múrcia, des d'ací d'Alacant també. Ells s'han preparat aquestes jornades, o sigui, no l'han fet ni per res, sinó perquè els agrada, pense que és un tema interessant, i l'han fet amb gust, i jo pense que tenim que agrair-les moltíssim el que hagin volgut vindre ací i ens hagin volgut donar les seues idees, les seues conferències, etc. També m'ha agradat molt l'intens debat que hem tingut entre els conferenciants i tots nosaltres. Jo penso que això ha sigut fonamental perquè el curs hagi anat bé, perquè, clar, no vindre així i escoltar el que te diuen, pues està bé, però jo penso que el més interessant és el debat que ha hagut així entre tots vosaltres i la gent que ha vingut així a exposar les seues idees, i moltes idees en plan provocador, per a veure què diu la gent, i jo penso que això és també interessant. També perquè aquí no són molts alumnes, però penso que entre la gent que ha participat en el curs és com un mestret d'estos que és magnífic, perquè hi ha gent de lletres, gent de ciències, gent que és professor d'institut, gent que és mestre, gent que és alumne d'universitat, gent que és alumne d'institut, és a dir, tenim com cobert tots els camps de la gent de la nostra societat. Per últim, vull agrair a la càtedra de telefònica de la Universitat d'Alacant, a l'Institut d'Estudis Catalans, per seu suport econòmic a aquest curs, i també, per suposat, a la Universitat d'Alacant, que a través del Vicerrectorat de Cultura, Esport i Política Lingüística ha fet possible que nosaltres hem pogut desenvolupar aquest curs. També vull donar-li gràcies a Pablo de Vera, que ha estat allí al final de la classe fent tot el que calia fer del videostreaming i bé, totes les coses que jo demano un aplaudiment per a ell. I ja per a terminar, apuntar que
Tota la informació que hem rebre de tot aquest ponent sobre la ciència i que la ciència al final té la paraula i és, està clar que nosaltres no tenim que convèncer a lo de la pseudociència, sinó ells tenen que convèncer o aportar proves per a la ciència per a dir, bueno, convèncer tu de que lo teu és cert. I a més, jo pense que és molt important, com he dit abans, de tindre un esperit crític en este camp de la ciència i la pseudociència, i aquest esperit crític és exportable a tots els àrees de la nostra vida quotidiana, i pense que aquesta és la manera de que la nostra societat vagi caminant fins a una societat molt més justa. Moltes gràcies. Bueno, una última cosita antes de irnos ya, siento ser tan pesado. La página web de La Ciencia Aprende la Parábola, que no la conozca, sabéis que buscando en internet la encontráis, es el primer enlace que sale. Bueno, para eso soy informático y se posicionan las cosas, ¿vale? Y nada, que tenéis ahí todos los materiales, vais a tener los vídeos y además pondremos, quiero que siga siendo una web activa, tiene un blog. Y lo que voy a hacer es, periódicamente, colgaré casos sobre problemas sociales que tiene la pseudociencia en el blog de la web. Y aparte, todos vosotros podéis registrar por si queréis que el año que viene vamos a organizar esto, ya veremos porque es mucho trabajo, pero yo intentaré que se organice y si queréis estar al tanto de las novedades, pues nada, registraros y os mandará un mensaje automático los que no lo hayan hecho todavía. Muchas gracias. Y todo lo que heu vist desde fa tres días fins ara, segur gràcies a la paciència, l'esforç de José Manuel i d'Isabel, que no se veu, però han fet molt més i han aguantat, en tots els sentits de la paraula, molta càrrega física, intel·lectual, de tot perquè això hagi arribat a bon port. Així que un aplaudiment per a vosaltres.